numbers of representative games. Roger Ignasi Davi can hold his head high with that one. You figure out where he representing Antidora. Jusuf to keep in speed. Oh, he's clattered the gate and lost one of his ski poles as well. Davi. Perseverància. Roger, the championships in Alicio last year. Keep it going, so the Doran, he was the flag bearer, continues his day 8. Great man. And Doran ski on a circuit, oh, and he's going to collide with the finish post as well. Superació. There's anger there, more than pain, I think, for Roger. He just wanted to finish, and he's absolutely gutted. He was so close. And this is not pleasurable for the Andorran at all. Another scream through the corner. You're getting that at home. 18th, 2015. És un guanyador, el Roger. A chance to go, and well, he's just about held that together. I'm not sure how, but he has. Well, that will massively affect the time. He was already fairly slow through the first intermediate. The 20-year-old will complete the first run. Great cheer. Well, you hear the expression "win ugly" in some sports. This is the definition of just getting to the bottom. Well, 1:32.97. Pat on the back for the Andorran. He's lost a pole, he's gained some fans. And he's dabbing as well. Doncs... El Roger de petit... No sabria com contestar, la veritat. Sempre ha estat un tio molt llest, moltíssim, sempre. Molt cabezota, també, ho he de dir, i jo m'incloc dins també de cabezota. Potser per això també ens portàvem bé, no sé. I molt constant i sobretot una persona en la que sempre he pogut confiar moltíssim. Era un molt bitxo, i aquells que diuen aquest serà malparit. Però no malparit de dolent, no? Sinó d'aquells que són vius, que saben com tenen reaccions ràpides i, saps? Encara també li dura, Això no ha canviat. És més tossut que abans, això sí, Quan érem petits, vivíem allà al Tarter i, sense un país de muntanya, tira molt el tema de l'esquí. Llavors, des de petit ja es vam apuntar a l'esquí club perquè, si més no n'aprenguessin, no perquè s'hi dediquessin a tot això, sinó perquè n'aprenguessin i fessin un esport. I van començar fent primer esquí i natació amb l'escola i anàvem compaginant els dos i al final va arribar el dia que, clar, coincidien competicions i es van decidir ells mateixos per l'esquí. I ells van voler continuar. O sigui, van començar per aprendre'n i ells sols ja van començar a dir, bueno, doncs ens quedem aquí perquè ens agrada fer això. La coneixem amb 14 anys i dels 13 tenim contacte amb ell fins als 13 14 als 15, categoria U16 primer any. Entrava a la categoria U16 segon any.
la nostra funció era la d'entrenadors. Nosaltres portàvem el grup de tecnificació, en aquell moment potser hi havia vora 12 nens. Tu reacciones en funció de les notícies i de la informació que reps cada hora, cada 2 hores, cada 24 hores. No estàs en cap estat de ficar-te en una posició o en una altra. Estàs malament, molt malament, i bueno, pues, a l'espera. Va ser una situació d'estar a l'espera, de que tot fos positiu, favorable i que la cosa anés a millor. Una de les millors reaccions va ser del resto del grup, que es va enfortir. La cohesió de grup va ser molt més forta aquells dies que el resto de l'any. De lluny tenia espasmos i hi havia molta sang al terra. I és una imatge que et xoca i que durant uns dies la tens al cap. Clar, llavors vosaltres sou els que teniu... Espera, que no hi havia sang. No hi havia sang. Res. Ni una rascada al casco, ni Veus? cap Jo pensava hematoma, que sí. res. No hi havia res. Doncs veus, jo pensava que sí. Res. Però és que tu el veies i no t'ho creies. Inconscient, amb espasmos, així, però no, ni una... Era brutal, brutal. Casco, impecable, ulleres, tot impecable, ni una rascada, absolutament res. Va ser un viatge etern, és a dir, a Suïssa hi havíem anat per competicions, havíem anat de vacances, és a dir, és un país que hi havíem anat ja diverses vegades, és a dir, potser ens va durar 9 hores, però vam tenir la sensació de que no arribàvem mai. Va ser una miqueta com surrealista, perquè clar, anaves tirant, i anàvem molt pendents del telèfon, si ens trucaven, no ens trucàvem, o trucàvem nosaltres a veure com estaven les coses. I va ser un viatge no tens, però clar, és allò que tens aquella cosa aquí dintre que dius... i aquella angoixa. A la que arribem a l'hospital, clar, ja ens atenen de seguida els metges, ens expliquen una mica el procés que li van estar fent, és a dir, l'operació, el diagnòstic de tot el que li havia passat, i no ens van voler dir res més perquè estava, clar, en coma amb un Glasgow 3, que és el més baix de tots. Nosotros intentem clasificar a los malalts en las fases més agudas de una manera rápida, mirando el estado de alerta, el estado de conciencia, y la escala que más se utiliza es la escala de Glasgow. Es una escala que puntúa de 3 a 15. 15 sería una persona que estaria en un estado de consciència perfecta i 3 és el pitjor de los casos. En aquest cas, un Glasgow 3 significa que el traumatisme que tenia era molt greu. Un traumatisme molt greu i en aquest moment inicial puntuava de la manera més baixa possible. No tenia respostes, no parlava i no feia cap moviment a estímuls. Clar, perquè en un primer moment els metges el que fan és que intenten que el nano sobrevisqui. Si s'ha trencat alguna cosa, doncs mira, ja veurem què passarà després, no? Llavors va ser això, revisar que funcionés tot bé i que es mogués tot, els veus, els braços, les mans. Per saber si sobreviurà alguna persona en Glasgow 3 concurren otros factors. Otros factors, per exemple, que otros problemas tiene el malalt en el momento agut, las lesions que tiene a nivell cerebral, si són lesions d'un tipus o lesions d'altre tipus, les complicacions que faci en el moment inicial. El tenen amb un coma induït durant, no sé si recordo bé, quasi 2 mesos. Després dels 2 mesos li tanquen el cap, però li tanquen és començar de zero, i va començar de zero, zero. I clar, el fet d'estar amb ell, veure que veus totes les màquines que estan allà amb el pip aquell del cor i que està amb la respiració assistida i que va respirant i que està viu, doncs una mica, tu sempre tens l'esperança de que això te'n sortiràs. És a dir, realment en cap moment penses que no se'n sortirà. D'accord, Roger?
Tota l'estona que estàvem amb ell, doncs, clar, agafant-li la mà i anar-li apretant, veient si tenia un acte reflexe. I potser al cap de 3 o 4 dies vam tenir que ell també ens apretava la mà. Va ser el primer moment que nosaltres vam intuir que començava a reaccionar i d'això doncs, va anar en augment, és a dir... Va evolucionar molt ràpid quan va començar a parlar, tot i que li costava parlar, però a partir d'aquí va fer una pujada molt ràpida. Però llavors, clar, cada dia són coses noves, no? I sí que, clar, li faltava molt perquè no caminava i perquè no s'aguantava dret i tot això, però, hòstia, això et dona moltes esperances i molt per poder anar evolucionant ràpid. Cada dia començàvem a notar un avenç espectacular. És a dir, vam començar amb un ull, després vam començar amb l'altre ull, després va començar a poder moure la mà, clar, perquè una cosa és apretar la mà però no podia moure res. Va començar a moure doncs, del colze fins a la mà, després era capaç de fer amb el dit la senyal d'ok, després podia doncs, parpellejar potser amb un ull. La veritat és que va ser un moment molt estrany, molt estrany, i suposo que perquè no esperes que una cosa així pugui passar aviat i també la desinformació fa que el no saber què és el que està passant realment ni el que pot passar doncs fa que puguis patir també molt més. Correcte. Després de l'hospital el traslladen amb helicòpter fins a Barcelona i allà doncs, va a l'Institut Guttmann a fer rehabilitació. Des de l'hospital també se'ns va dir que realment mèdicament ja estava curat. És a dir, que tot el dany que tenia era un dany cerebral que el que necessitava era rehabilitació. És a dir, ja no era un tema mèdic, és a dir, les hemorràgies, les costelles, les vèrtebres, tot el que havia tingut fissurat doncs ja estava curat i ara era un tema de rehabilitació. És espectacular. El vam veure que just començava a parlar, molt just, caminar molt just. La Guttmann no el van deixar sortir fins que no van veure clar que podia caminar. Clar, van dir que si vosaltres voleu marxar, doncs evidentment sou lliures de marxar. I el Roger, doncs, a base de la seva insistència, doncs, vam dir que, clar, a canvi de que aquí continués fent rehabilitació diàriament. L'objectiu era recuperar-se, teníem molt clar que tocava fer-ho, encara que no tingués ganes, i encara que no estigués motivat o encara que tingués èpoques difícils. L'evolució que ha tingut, la capacitat finalment de poder fer un esport que li agrada, de tornar a fer un esport a pesar dels antecedents, com l'esquí, això sols és possible quan hi ha un entorn que ho favoreix, que està amb tu i que t'apoya. Feblesa, bueno, fent algun exercici que no li sortia, doncs s'empipava una mica, no? Però jo crec que és normal. I justament s'empipava i no deixava de fer-ho i no deixava d'intentar-ho fins que ho aconseguia o almenys fins que jo li digués prou, s'ha acabat.
no perquè el veiem molt bé vol dir que realment estigui molt bé. I és quan comences a agafar aquesta consciència de minusvalia més que de minusvalia, és a dir, que tens alguna limitació que potser visualment no es veu massa, però que allà hi és. I clar, doncs els metges, clar, t'ho diuen, home, aquesta cama dreta no reacciona, la mà dreta tampoc reacciona, el peu tampoc reacciona. No sé, estem acostumats a preocupar-nos per qualsevol tipus de problemes, minúcies que no porten enlloc, que no posen en risc ni la nostra vida, ni la situació familiar, ni amb els amics, i veure un exemple tan proper que ha estat capaç de superar una situació totalment límit, perquè és una situació totalment límit, en la que hi havia en joc moltíssimes coses i molt més importants que moltes de les que puguem tenir en el nostre dia a dia, és un exemple que a seguir en el sentit de que si ell pot, en una situació tan límit, nosaltres també ho podem fer. Podríem dir que l'actitud sí que pot tenir un valor a l'hora d'enfrontar la recuperació, sobretot la fase de recuperació. És veritat que a vegades el que nosaltres veiem actitud pot ser que hagi sigut danyada per el mateix traumatisme. Si aquestes actituds no són del tot danyades, lògicament, tenir una capacitat d'afrontar de la manera millor possible favoreix molt la recuperació que pugui tenir després. A Roger li feia molta il·lusió tornar-se a posar uns esquís i vam anar un dia al Canaro i va estar amb aquest monitor intentant tornar a veure si es podia posar uns esquís, tornar a començar amb cunya, a veure si s'aguantava dret. I és com si agafes un principiant a pistes i li ensenyes de zero. I al final del dia vam aconseguir baixar al Canaro i esquiar una miqueta i estava supercontent. I allà potser dintre de tots nosaltres és quan veiem que ostres, igual torna el Roger, ja està aquí. No serà el Roger d'abans, però ja està amb nosaltres, ja esquia. Evolucionàvem molt ràpid, molt ràpid. El primer any era bestial. Ara ja fa això, ara ja comença, ara ja fa salts, ara aguanta equilibri, ara segueix, camina sobre una rea blanca, ara torna a... contínuament evolucions, contínuament evolucions. Si amb aquestes dates fa una baixada al Canaro, com a un esquiador, un usuari principiant, i a final de temporada fa un traçat amb una pista vermella, és brutal, és brutal. Al Roger la major afectació que tenia era un problema de desequilibri i un problema de coordinació, bàsicament. Va començar des de fer cunya a poder baixar la pista de dalt a baix ell sol. Encara no sabia quasi bé caminar, que anava una mica fent esses i ens va sorprendre que pogués baixar tota la pista del Canaro de dalt a baix. Això vam dir, ostres, té gravat internament els moviments de l'esquí i que avui sap esquiar més bé que caminar. Jo crec que va esquiar en el moment que ell ho va sentir, no? Suposo que és el bon moment. En principi, si ell es sent capaç, finalment el que ha de portar els esquissos és ell. I si els metges l'autoritzen i diuen que no hi ha cap perill, doncs és prou bon esquiador, penso, com per saber el que fa. I de fet a tots ens va sorprendre moltíssim el fet que tornés a esquiar tan aviat, realment, i ostres, és que és exemplar. Vull dir, és una manera d'enfrontar-se a l'esport que molt pocs podríem dir que tenim. I és en el moment que ens plantegem que si ell vol continuar fent esport, perquè realment creiem que és la millor teràpia per fer esport, és fer una rehabilitació constant. Jo lo plantearia d'altra manera. És recomanable que qualsevol faci esquí d'esport extrem sense haver tingut un traumatisme craneoencefàlic? Això va ser a l'estiu del 2012, mirant les Olimpiades de Londres, que van haver les Paralímpiques, i jo vas mirant gent i dius,
òndia, però si aquest li passa el mateix que a Roger, i aquest altre també, i això. I llavors és quan se t'encenen les idees i dius, hem d'anar aquí, hem d'anar cap aquí. I va ser llavors quan vam començar a mirar i es va contactar amb la FADEA d'aquí a Andorra. Les minusvalies que li ha quedat, a banda de tenir problemes d'equilibri, és de velocitat de processament. És a dir, no té reflexes on no és capaç de processar coses ràpidament. He trobat uns exercicis que el que fan és l'activen molt, és a dir, li fan que realment respongui molt ràpidament als estímuls i doncs preparem tota una sèrie d'exercicis abans de la sortida. Estem aquí a la Molina, estem fent els campionats del món de Paralímpics de la categoria del Pi. Que continuï fent això, bueno, d'entrada és algo estrany, no? És algo molt fort perquè una persona que ha tingut un trauma d'aquesta amplitud li hauria de fer por, no? Per tant, penso que és algo admirable, per començar. Em quadraria perfectament que la mateixa decisió que el va portar a reprendre l'esquí i inclús en l'alta competició, que és el que està fent ara, el pogués portar a reviure el moment. Sí que es pot posar com a exemple de com afrontar de nou la vida, no? Va fent els seus logros dia a dia, vol dir que amb això a nivell moral està bastant fort. No? És una situació que, evidentment, en una mesura molt més petita als seus amics també ens va afectar, però amb el temps vam aprendre i estem aprenent com portar-ho i com realment què és allò que li pot tocar una miqueta la fibra més sensible o allò que no. Vivim junts, llavors es passa el dia a la uni, estudiant, si té exàmens a prop, estarà estudiant, i al gimnàs. I després, doncs, tot el temps que està de carreres o fent estatges o el que sigui, està tot el rato allà, és a dir, dona el 100% per les carreres. És difícil, és a dir, és complicat perquè és egoista, no? Però voldries estar més temps amb aquella persona. Però suposo que ho entens, no? Vull dir, al final... Per la corporalitat que té, si veig que va molt agressiu, a vegades no és gaire bo. O sigui, quan va molt agressiu és que va molt confiat i a vegades li surt malament. I si li surt malament és quan estarà més enfadat després. Per exemple, aquestes últimes a Holanda, quan estava en posició de fer podi, doncs evidentment a la segona màniga et poses molt més nerviós per la por a no arribar. Doncs clar, una mica la meva feina és treure la importància a la prova, treure la importància a la posició, doncs perquè ell esquiï com s'ha d'esquiar. O sigui, depenent de com esquiï, puc intuir més o menys com acabarà o com estarà ell de satisfet al final de la carrera i quin és el seu estat d'ànim en el moment de la carrera. Si està més concentrat, si està més nerviós. Anar-lo tantejant, si l'he d'excitar i posar-lo més nerviós, és posar-lo més nerviós, i si veig que l'he de calmar, doncs a calmar-lo. Bueno, se'l sent cridar des del propi streaming, se'l crida bastant fort, però després pots estar una mica xof després de la carrera, però bueno, realment keep going i ja està. O sigui, l'endemà millor i ja està. Jo sempre intento animar-lo, sempre intento dir-li que ho ha fet superbé, perquè sempre ho fa superbé i ja està.
and speed. Oh, he's clattered the gate and lost one of his ski poles as well. And this is not pleasurable for the Andorran at all. Another scream through the corner. You're getting that at home. Andorran skier on a circuit. Oh, and he's going to collide with the finish post as well. And, well, there's anger there more than pain, I think, for Roger. He just wanted to finish. And he's absolutely gutted. Uns primers jocs sempre els has de passar i o estàs molt ben preparat psicològicament o a tothom li ha d'afectar seguríssim. Perquè és la cursa, diguéssim, no? És la cursa i és un dia. I clar, allò o et surt bé o no et surt bé. I llavors, o estàs preparat molt bé psicològicament, jo entenc que la primera vegada que qualsevol esportista va a unes Olimpiades, allò li va gros, seguríssim. I els nervis et poden i no dones tot el que tu ets capaç de donar. Davi. Plenty of time in the World Cup, sir. Continues his day 8. Really leaping into turns. Oh no. Well, he thinks he's within. Might be, you know. Determined here not to end his day. It carries on. But another piece of control from Davi. And the 20-year-old will complete. Desitgem que tot aquest esforç que hem fet una mica a nivell d'alta competició, perquè es fa amb els recursos propis i amb gent que ens vol ajudar, doncs una mica hem tingut el reconeixement de govern, hem tingut reconeixement de la FAE i una mica la feina feta ha obert camí perquè si alguna altra persona doncs, té un accident o té una discapacitat i vol dedicar-se a l'esquí d'alta competició, doncs ja hi ha uns camins fets, ja hi ha unes metodologies fetes, ja tenim entrenadors, ja tenim preparadors físics, podem tenir psicòlegs, és a dir, tenim una mica una estructura muntada que realment es podria aprofitar per alguna altra persona que realment desitgés dedicar-se a la competició.